Rússia, regió de Kaluga, poble de Novoalexandrovski, església d'Alexandre. El disseny exterior de l'edifici està fet a l'estil rus, encara que l'església no és antiga. Construït al segle XIX, l'església té un aspecte completament diferent a l'interior. Estil interior clàssic europeu. És difícil imaginar que aquest esplendor es troba en una província russa deserta. La cúpula de l'església es va ensorrar i va trencar el sostre de fusta. Però, per què hi ha un terra de fusta aspre al costat d'arcs elegants i estuc preciós? Durant l'època soviètica, l'església es va convertir en un magatzem. Hem utilitzat el volum vertical de l'edifici per augmentar la superfície d'emmagatzematge. Van martellejar sense pietat bigues metàl·liques als pilars. Així és com van fer la base per al segon nivell. Al damunt es va posar un terra de fusta aspre. Els comunistes van abolir Déu i van trobar un altre ús per al gran i fort edifici de l'església. Déu Totpoderós no li importava que hi hagi un magatzem. Però hi ha un detall interessant. Aquest és un balcó per a un cor de cantants, amb escales de fusta. Als comunistes no els importava la bellesa. No importa com sembli. Ha de ser fort i fiable. Però el balcó del cor està fet d'una altra manera. Les bigues de suport estan revestides amb taules de fusta per sota. La superfície inferior està coberta amb guix i pintada. Hem intentat dibuixar una cúpula clàssica, el millor que puguis. Aquesta part del segon nivell es va fer abans que els comunistes arribessin al poder. Hem intentat encaixar el balcó de fusta al bonic interior de l'església. Aquest balcó no va ser pensat per l'arquitecte durant la construcció de l'església. Déu no pensava cantar des del balcó. L'arquitecte no va dissenyar el balcó del cor. Però aleshores els ortodoxos van decidir que calia un balcó per als himnes de l'església. Per què es van produir aquests canvis en el ritual de l'església? Els sacerdots diuen que el ritual del culte ha canviat molt poc al llarg dels segles. Però veiem que l'edifici de l'església es va construir amb una finalitat diferent. No hi havia cap disposició per a un cor de l'església al balcó, així que el ritual era diferent. Però els sacerdots no ho saben. No ens diuen res sobre les esglésies i la religió.